xapera. Pues no va un bueno. Fuera. Piscines, les cistelletes, tots portaven la cistelleta. I en la cistelleta anaven pel carrer estos desfilant, camia al davant de Joncar, tots en el gorro posat i cantant la cassoleta. Ja vinguem de veure, ja se anem. Assomeu-se les portes. Assomeu-se les portes. És el primer que cantàvem. I tot el poble, i totes les dones i homes i tot, tots assomant-se. I els xiquets que m'hi deia, del barranc de Joncar. I allí passaven els mestres i els xiquets tot el matí, tot el dia, jugant per la séquia i jugant pel barranc. I a poqueta nit, era quan ja s'acabava, ja se'n venien per a casa. No eren tan revoltosos com avui, gràcies a Déu no passarà. Algun trinxet, una coqueta. I ara me'n posaré jo i veuràs. Es disfrutava, ara disfruteu d'una forma, però antes es disfrutava diferent forma, però la gent disfrutava molt. I era més unió així en els xiquets i tot. Es barallaven, es pegaven com ara, això natural. I pedraes se'n tiraven prou, però era una altra classe de comportar-se. Assomeu-se a les portes i veureu que revoltes. Assomeu-se als balcons i veureu que cançons. Això era apareixent pel poble. Corrien tot el poble en la cistelleta, la cassola i en els gorros posats. I fent com un desfile i era entrar en la quaresma per allà la gent i a retirar-se i a resar i a fer-ho. Dos dijous antes de cendre. Està la dels xiquets i després la dels mares. Que estan dos cassoletes, xiquets i mares. I era dos dijous antes de cendre. Qui m'ho detinga? Ja saps l'idea. Mira, veus? El penjoll ahí més ben fet. Més ben fet, el veus? Mira, és ben bo. Està de perfecte, m'han fet, però si et donen els testos ho faria ben fet. Ja. Lo típic era això, la cistelleta, les cassoletes i la taronja. I això paper, mira, veus? Les xiquetes portaven d'això, i les xiquetes portaven d'això. Veus? Mira si costa. Vaya! La catalana.